A tots, jo per cloure l'acte us volia donar l'enhorabona a tots els participants, moltes gràcies per la vostra assistència, perquè crec que des de Girona tenim una visió una mica diferent de la resta. Una bona mostra ha sigut doncs, aquests quasi 150 participants que ha tingut la jornada i l'èxit que ha tingut aquest programa. No? Aquest programa, ja s'ha dit, està sustentat bàsicament per dues persones, per en Robert i l'Anna i l'Anna i en Robert. Aquestes dues persones són les que fa 10 anys que donen suport a tot Catalunya. I el que han fet bàsicament és allò que ens deia el senyor Marco Marconi de fer un diagnòstic comunitari d'una manera participativa i a partir d'aquí intentar doncs, articular aquestes propostes. No? I s'ha fet des d'on? Des del territori, des dels ajuntaments o fins i tot des d'un consell comarcal com pot ser doncs, el de la mida de Ripoll. No? I tot això gràcies a les complicitats no només dels tècnics d'aquesta casa, sinó també d'aquells doncs, responsables polítics que estan al capdavant d'aquest territori. Jo no us vull agafar més temps. Moltes gràcies per la participació, molts èxits i com deia també l'altre participant, jo crec que hem pogut fer una mica més una societat una mica més de persones felices i de bons ciutadans. Endavant i enhorabona a tots. Moltes gràcies.